Sempre he tingut inquietud per temes relacionats amb l'emergència, amb la seguretat, treballar en equip, treballar en grup, i és el que m'ha motivat. Exercir un càrrec públic amb dedicació, amb responsabilitat, amb serietat, ser pròxim al ciutadà, dar-los recolzament i quan en requereixin estar a primera línia i poder ajudar i solventar qualsevol problema que hi hagi. Jo, per exemple, a casa meva he tingut el meu germà gran, que ha estat policia local. I un poc això, el que vaig veure a casa meva de petit i aquest sentiment d'ajudar la gent, d'estar en contacte amb la gent, és el que me va dur a fer-me policia local. Pues la verdad es que yo desde pequeñito tuve muy claro que quería estudiar obviamente la educación obligatoria y acabar siendo policía porque siempre he tenido como una figura importante. Yo siempre recuerdo la entrada al cole y ahora me veo yo siendo la persona que estoy regulando el tráfico cuando era pequeñito cruzando el paso de peatones, lo veía y me quedaba embobado. M'agrada pensar que la policia està per ajudar. De fet, la gent et crida quan té un problema i jo moltes vegades m'he demanat a jo mateix que ser un bon policia i una cosa que jo penso, que no sé si és correcta o no és correcta, és que un bon policia no és qui posi més multes o més sancions o detengui més gent, sinó ser un bon policia és aquell policia que sap arreglar els problemes de la gent amb els recursos que té. Nosaltres no deixem de ser persones. Som persones i que estan formades per donar confiança i seguretat a la ciutadania i que ho intentem fer el millor possible respectant la llei. La nostra funció principal és ajudar, que no ho tinguen i es quedin en els moments que estem actuant o són més repressius o ells creuen que som dolents perquè els han denunciat, sinó que ho mirin d'una altra manera, que en la nostra actuació o feina podem arribar a salvar una vida o podem evitar un accident o un conflicte. Que estamos por ahí para ellos, para ayudar. Nos gustaría llegar a todo, pero al final somos, aparte de policía, personas y no siempre podemos conseguir lo que nos proponemos. Pero bueno, el mensaje que sería que nos apoyen, que estamos 24/7 por y para ellos, porque al final se exige, se espera todo de un policía y con la casuística que en Formentera es una isla muy pequeña, pues al final no solo somos cuando vamos de uniforme, también se espera mucho de nosotros cuando vamos de paisano, estamos haciendo vida social con nuestra familia, nuestra pareja. Muy buenas, pase con mis compañeros, por favor. Per ser una illa tan petita, ens coneixem quasi tots i en què no vagis d'uniforme, per la gent ets el policia. I si té un problema, te'l comenta i qualsevol queixa també te la diu. Coneixem que aquesta persona fa feina de tal professió i qui és la seva família. És molt peculiar a Formentera, més que en altres bandes. És bastant diferent i això, a l'hora de fer feina, també té les seves avantatges i les seves desavantatges. Té avantatges i té inconvenients. Jo la diferència que trobo aquí a la feina de policia a Formentera és un poc el que parlàvem dels torns de dia, que és matí i tarda, en el torn de nit. Sent conscients que una intervenció, qualsevol tipus d'intervenció pot aparèixer en qualsevol moment, tant sigui matí, tarda o nit. Sabem que el torn de dia és un torn relacionat i enfocat més en el trànsit, el control d'ordenances municipals, que les que més es toquen és vent ambulant, acampades, obres, i el torn de la nit sí que està enfocat una mica més a la seguretat ciutadana. Funció preventiva, zones d'oci, control d'establiments, inspeccions, fa impost de verificació de vehicles i controls preventius d'alcohol i drogues. I després, una de les peculiaritats que tenim aquí a Formentera és que nosaltres ho toquem tot, no estem dividits en unitats com a tal. Aquí surts i si et toca una violència de gènere vas, si et toca un accident de tràfic has d'anar. Si hi ha una baralla i aniràs tu, si arriba una pastera vas tu,
si ha de venir qualcú a l'oficina a posar una denúncia, estàs tu. És a dir, que aquí a Formentera i en llocs petits, quan té policia local, toques un poquet de cada cosa, que en canvi si estiguessis una plantilla grossa pues no ho tocaries. Potser et tocaria estar a un determinat lloc dirigint el trànsit i la teva feina tot l'any seria dirigir el trànsit a aquell punt. Es muy secundario el sueldo, muy secundario las condiciones, es más el que tú te levantes día a día y para ti no sea un esfuerzo el decir tengo que ir a trabajar. Todo lo contrario, que vayas ilusionado, con ganas y que obviamente una vez consigues, en este caso la plaza, te cambia la vida. El més gratificant jo trobo que és l'agraïment que te pot mostrar la gent quan t'has resolt un problema que té. Moltes vegades te criden i quan t'has resolt aquest problema i aquella persona se dona compte que has arribat i que aquell problema que tenia s'ha acabat i te mostra la seva gratitud per la feina que has fet, jo trobo que això és lo més gratificant que pot haver. Lo más gratificante es la familia que obtienes con los compañeros, que al final pasamos mucho tiempo con ellos y se genera un vínculo muy importante, ya no solo cuando estás trabajando en el patrulla a las 8 horas, sino fuera del trabajo. Para mí eso pesa mucho en mi día a día porque al final es mi segunda familia. Per exercir bé aquesta professió et té que agradar. Et té que agradar el tema de la seguretat, et té que agradar l'assistència, poder ajudar, que tot això et motivi. En part té que ser vocacional, perquè això ho farà tota la vida. Seràs policia 24 hores. Si no t'apassiona o t'agrada... Y bueno, hubo un caso en el cual tuvimos que ir el compañero y yo a una vivienda. Pues bueno, llegamos al domicilio, hicimos todo lo posible, llegaron sanitarios, no se pudo salvar a dicha persona. Y bueno, claro, al final te queda un poco la tristeza de ver a los familiares y bueno, al final has estado en el último momento de esa persona, has hecho todo lo posible. Lo que sí que gratificante fue el agradecimiento a la familia. En este caso la mujer nos dio un abrazo tanto al compañero como a mí, porque estuvimos ahí, fuimos muy rápidos en llegar al lugar y vio que no pudimos hacer más de lo que hicimos. Entonces, no, yo me quedé con eso, con ese momento de pese a todo, de recibir el cariño de la familia. Y bueno, y luego el otro caso, pues hubo un caso que también me marcó para bien, que por suerte, una persona adolescente prácticamente, tuvo la idea de intentar suicidarse y gracias al trabajo, en este caso de psicólogo, del Consell y la compañera Pilar, que también hace una labor fenomenal, estuvimos todos los compañeros allí en el lugar y gracias a ellos, después de mucho tiempo, esta persona decidió no arrojarse al vacío. Sí, de fet, sa mare va venir després, uns dies després, a donar-nos les gràcies i tinc un contacte amb ella actualment, via telefònica, i sé com està la família, com està ell. Ella està molt bé ara. Quan tu te trobes en una situació tan delicada, has d'actuar, però quan has d'actuar en sang freda, has d'assimilar-lo, acceptar-lo i començar de nou i aprendre que aquestes coses passen i has de continuar. I la vocació de policia el que fa és que en aquell moment actuïs, no et quedis aturat, perquè saps que aquella persona ho necessita i no hi ha més.